Tenim avui aquí al plató de Territori una persona que també ens va acompanyar en un altre programa, el Josep Martínez, membre de l'agrupació parroquial de Corró d'Avall. Josep, benvingut de nou a Territori. Gràcies, bona tarda. Avui estem aquí per parlar d'aquesta novena trobada de catifaires de Catalunya. En què consisteix, a banda de trobada de catifaires, com ho explicaries, en què consisteix aquesta trobada? La trobada és el dia que totes les entitats federades a la Federació de Catifaires de Catalunya es junta per gaudir de fer una catifa sense córrer, tranquil·lament, gaudint, passant-lo bé, compartint amb els altres companys de les altres agrupacions, bueno, i passar un dia doncs, en germano entre tots. Quantes agrupacions o quanta gent vindrà en aquesta edició? En aquesta edició serem 12 colles, 12 colles. Tenim aquí la de Josi, després... Sí, mira, si em deixes així, en llegim algunes. Vindran d'Arbúcies, de Badalona, de Blanes, de Caldes de Montbui, de Corró d'Amunt, de Vall, evidentment, La Garriga, Martorelles, Mollet, Ripollet, Santa Coloma de Gramenet i de Sitges. Una bona representació, més o menys una dotzena, no? Una dotzena, sí. D'acord. I per què es fa aquest any a Corró d'Avall? Doncs mira, això va ser perquè l'any passat, al voltant de setembre, van ser convidats a participar al Congrés Internacional d'Art Efímer per la Federació de Catifaires de Catalunya. Bueno, i arrel d'això ens vam federar i en una de les reunions de la federació el company de Blanes va dir que aquest any la trobada la podíem fer a Corró d'Avall, amb un dels nou federats. Es van federar nous, que jo, Badalona i Corró d'Avall. I bueno, ens van oferir, jo em vaig quedar una miqueta sorprès. I dic, bueno, si voleu... També, perquè dic, bueno, soc un dels nous i m'ofereixen això, bueno. I bueno, vam parlar amb l'alcaldia i d'allò, i des del primer moment l'Ajuntament es va oferir també a dir, bueno, tirem molt endavant, i bueno, i ja està tot pràcticament preparat. Aquestes imatges que estem veient ara són detalls de la celebració del Corpus d'aquesta edició de 2013, aquí amb aquest disseny per donar la benvinguda al nou mossèn de l'Església. I aquell dia en vau fer 12, 18... No, 17 o 18 vam fer, sí. 17 al final, més o menys, no? Sí, sí. 17 catifes. Tornarem a veure més o menys això, aquestes quantitats, o tenint en compte que és una única molt llarga, com és? No, és una catifa... Cada grup disposarà d'un espai de 4x10 metres. 4x10. I en aquest espai pot utilitzar tot l'espai o un trosset de l'espai, com vulgui. I farà la catifa en aquest espai que nosaltres li assignarem. Has dit que ja ho teniu tot enllestit, us ha costat molta feina per aquesta preparació? Més de treball és de temps, d'anar a un lloc i parlar amb la gent, reunions, anar al restaurant i buscar un menú, anar a Breda, a cada grup li donem un regalet, també una ceràmica commemorativa, en fi... Són qüestions de logística. Sí. Són unes 150 persones, no?, les que arribaran a la Corró d'Avall per fer catifes. Més. Ara, fent l'últim recompte que tinc, penso que arribarem potser a les 180 fent catifes. Al dinar serem uns 150. És tot un repte, no?, imagino, per una agrupació com la vostra. Una mica sí, perquè ja et dic, home, preparem el tema de Corpus, el pessebre vivent, també... Són també festivitats que porten molta feina, però una cosa així, que has d'atendre gent de fora del teu poble i organitzar un event d'aquest tipus és una miqueta laboriós. No sé si us han trucat des d'altres agrupacions d'aquí a prop que us han dit si necessiteu un cop de mà aquí estem, no sé si això ho heu trobat no, o no. No, de les franqueses no. És una cosa que tingui una miqueta d'allò i no sé si... Podrien més endavant tocar-lo una miqueta amb la regidora de Cultura i tal, a veure si entre tots ens podem una miqueta de... Coordinar una mica més, no? Sí. Haurem de treballar aquest aspecte, llavors. Quant de temps dius que ha implicat l'organització d'aquesta...? Va acabar Corpus i el dia després ja em vaig posar.
No sigui que aquest any ha sigut una mica monòton en el tema aquest. Ha sigut molt, bueno. I espero, a veure, estic desitjant que arribi diumenge. Per dues coses, no? Primer per viure-ho i després perquè s'acabi. I després per acabar, sí. Escolta'm, els dissenys que es presentaran, se saben, hi ha temàtica, com va? És una miqueta, de moment és l'únic que ha donat una senyals de lo que vol fer és Mollet, eh? Però els demés lo portem com una miqueta en secret. Això forma part, no? Haig de sorprendre el dia. No, a vegades entre nosaltres pensem, no és ni que sigui ni tema concurs, ni que volem tampoc rivalitzar entre nosaltres, però clar, volem que sigui com una miqueta de sorpresa, de que la gent que vingui a veure-la i els altres companys dels altres grups que venen, que vegin, oi, mira aquesta que maca que és i aquesta que quina dificultat té, m'entens? I clar, lo portem una miqueta amagat. Hi ha algun dels convidats que et faci, per exemple, a tu, especialment il·lusió de veure per dir és que tan meravelles de com fan les catifes a tal lloc? Home, sincerament, a mi no m'agradaria... un favoritisme, jo no, per un o altre, no? No, perquè home, tots teníem en ment doncs, Sitges, La Garriga, Caldes, eh? Per aquest any diuen que, i clar, nosaltres estem allà a Dia de Corpus, no ens podem bellugar d'allà, però diuen que Mollet també ha sigut bastant maques. Els nostres veïns diuen que són maquíssimes. Bueno, clar, nosaltres, perquè aquí a Vallès Oriental Televisió em puc envoltar, però els que esteu fent les catifes, sí. Clar, veieu el dia que feu vosaltres i de la resta podeu veure això, vídeos o fotografies o vídeos com per exemple aquest que ara estem veient. Home, aquest és d'aquest 2013 a la Garriga, que no només per quantitat sinó per qualitat referència. Em va sorprendre molt les de Blanes. Són molt senzilles però són enormes i fan unes catifes llarguíssimes. I per vídeos, i em van agradar moltíssim. Quina serà l'agenda del dia? Com anirà? Doncs mira, aquí t'he portat el programa. Bueno, doncs començarem a les... Bueno, jo personalment començaré a les 5 del matí. Que no fa falta que tothom comenci aquella hora. Que no, que no? Serem 3 o 4, els 3 o 4 pencaires de sempre. I perquè ens ve el camió amb el clavell. Llavors, nosaltres tindrem ja els espais senyalitzats i el camió ja porta el clavell tot per pobles, per grups. Llavors vindré i diré, a veure, aquestes capses són de Blanes. Jo anirem amb el camí allà, descarregarem al costat de l'espai de Blanes. Aquestes són de Corró de Vall. Descarregarem al costat de Corró de Vall. I bueno, buidarem el camió. Quan vinguin els catifaires tindran cadascú les seves capses de clavells al costat del seu espai. Després, a les 7 del matí, hem de preparar la taula amb la cafetera. Tot el catifaire que ve a fer catifes podrà prendre's el cafetó i possiblement algun croissanet i alguna cosa d'aquestes. Això per als dormilegues que necessitin desvetllar-se. Sí, home, a aquestes hores, clar, si vols tenir ingestió de la catifa ja a les 12, doncs has de començar a vendre-la. Després a les 9 i mitja donarem a esmorzar a tots els catifaires, hem de preparar uns 180 entrepans. Vindran d'hora, llavors? Hi haurà gent que s'aixecarà molt d'hora per poder arribar... Sí, jo m'aixecaré a les 5, però les dones que venen a preparar els entrepans a les 7 i mitja han de ser allà. O, per exemple, em refereixo a la gent que vingui de lluny. De lluny, també matinaran, perquè sí, jo suposo que els que venen de més lluny sembla que són els de Blanes, clar, de Blanes fins a Corró tenen una horeta i alguna cosa. Sí, sí, entre que s'aixequen i vinguin... Han d'arribar a les 7, 7 i mitja, doncs imagina't. Bueno, em deies, tenim l'esmorzar, no? I després? Sí, a les 12 i mitja a la porta de l'Ajuntament rebrem les entitats que venen alcaldes, regidors de cultura, possiblement algun càrrec de la Generalitat, farem l'acollida. D'allí els portarem a que vegin les catifes que ja estaran fetes. Cada grup explicarà aquesta gent el mètode que utilitza per els materials, com ho fan, en fi.
I després a les 14 ens rebarà l'alcalde de les Franqueses a tots els catifaires. Farem la recepció oficial a tots els catifaires. I d'allà, després de la recepció, a les 3 farem el dinar. I a les 7 de la tarda venen els cavallets i els gegants de Barberà del Vallès a fer el ball de protocol. És un ball típic d'aquí de Catalunya. I aquests passaran per les catifes i les desfaran. Que seria l'equivalent a la processó, direm. Sí. Seria l'equivalent del dia, sí. Direm-ho així. Direm sí, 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 sí. Sí, més o menys serà això, sí. Val, d'acord. I escolta'm, per la gent que vulgui anar a veure-les, a participar, quina creus que són les millors hores per qui es pugui acostar? Jo pensem que ja a les 11 del matí ja pràcticament, si no estan acabades de fer, poc faltarà, perquè ja estiguin ja totes enllestides. Llavors, a partir de les 11 ja és un bon moment per acostar-se sí, i durant tot el dia després. I durant tot el joc és les Rambles de la carretera de Ribes. A la Rambla? A la Rambla de la carretera de Ribes. Llavors, entre els Tilers, entre el passeig dels Tilers i l'Ajuntament, pel que el conegui més o menys les Franqueses, que situï. Doncs, Rambla amunt, Rambla avall. Ocupareu pràcticament tota la carretera de Ribes? Tota la Rambla, un bon tros de les Rambles aquestes, sí, de la Rambla Nova de les Franqueses. Fent el càlcul amb els que són, 4 per 10, més les separacions. Sí, clar, les hem de separar una miqueta perquè la gent pugui treballar tranquil·la i amb espai. I, bueno, doncs jo penso que 2/3 parts de les Rambles les ocuparem. Aquestes són imatges d'aquesta edició d'aquí, de 2013, que és la desfeta. La desfeta, la guerra, desfeta, la guerra aquí, també, de flors. Exacte, hi haurà també desfeta, guerra de flors? No, en aquest cas no. En aquest cas seran els cavallets i els gegants que passaran per sobre i les desfaran. Sí, sí, sí. D'acord. De tota manera, no sé si algú podrà evitar que la canalla darrere vagi a, bueno, a jugar doncs, amb si el material. Si vol afegir a la festa, doncs... Doncs que s'afegeixin. Sí, sí, benvinguts seran. Sí, sí. Quins materials fareu servir? No sé si és diferent de fer-ho ara a fer-ho per al Corpus, si varien alguna cosa. Bueno, a veure, el que sí la federació ens demana, que sobretot utilitzem flor. Volen que s'utilitzi flor. Nosaltres utilitzem més els encenalls, com es veu aquí ara, els encenalls tintats, però la federació diu que perquè llueixi la catifa ha de tenir flor. I llavors, doncs, d'una manera o altra hem d'utilitzar flor. Serà el material principal. Sí. Val, val, val. I ara espero que en farem un petit repàs per aquí. La trajectòria que et volia demanar. Aquí les imatges de la desfeta, els materials, dissenys i la trajectòria. Tu, quant de temps m'havies comentat que participaves a... aquí a les catifes de Corró de Vall. Ah, de Corró? Jo no lo sé ben bé, però uns 15 anys, penso. Uns 15 anys. Ja ha evolucionat anys. Molt? Doncs bastant, bastant. És com tot. Comences fent una petita catifa, llavors jo no hi era. Fas una petita catifa perquè 4 o 5 veïns d'allà diuen fem una catifeta aquí davant de l'església. I això ha evolucionat a fer tota l'avinguda Santa Eulàlia i tot el carrer del migdia, part del carrer del migdia i la baixada de la rectoria, en fi. I perquè no podem abarcar més, no tenim prou temps, si no faríem més tros, sí, sí, sí. I escolta, m'heu mirat les previsions meteorològiques per aquest diumenge? Penso que malauradament tindrem un sol espaterrant. Malauradament? Sí, perquè per a la flor això és bastant dolent, La flor es panxés, se seca, però bueno, també seria una pena que plogués, no? Però no creguis, a vegades en diades de Corpus ens ha plogut una miqueta allò al migdia i això va de conya per a les catifes. Aguanta més el color, sí, no? Sí, i el si cau 4 gotetes va bastant bé. I per la gent que fa les catifes imagino també. Que... aguanta... Tenir una diada amb núvols, sense ploure, però amb núvols és l'ideal. Però... si la previsió diu sol, haurem d'anar per aigües, però no per l'aigua, sinó pel sol. Un sol de justícia. Però bueno, el patirem. Hi haurà sorpreses? Possiblement, no te les puc dir, si n'hi haurà o no n'hi haurà, però és possible que hi hagi alguna cosa. Val, però sou relacionades amb dissenys o... No sé, no? No et puc contar el que és, va, no et puc dir el que és. Quan em diuen que no es pot dir és que anar per aquí, però bé. I després, quan s'hagi acabat, a partir d'aquí ja es mirarà cap a Corpus de l'any vinent. Bueno, vull dir, descans, no? Descans i Corpus de l'any vinent que ja vindrà. A veure... La nostra agrupació parroquial, en fi, ens anirem de vacances, això està clar,
Però ja nosaltres ja estem parlant que per a finals de setembre, primers d'octubre, començar a fer la preparació del pessebre vivent. Clar, que també us n'encarregueu. Que també ens encarreguem. No te l'he dit, però jo he estat fent contactes amb altres agrupacions que fan catifes, que no estan federades. Martorelles no està federada i l'hem convidat. Corró d'Amunt no està federada i ha vingut. De seguida que els van trucar van dir que sí, que venien. I també hem contactat amb altres colles que no han pogut venir per al tema, com nosaltres, que fem el pessebre vivent i tal. Doncs, per exemple, Aigua Freda se ve que és una coral. I volíem venir, no han pogut per el tema de calendari. La Roca s'ha quedat amb ganes també de venir. Hem contactat amb Igualada, amb Argentona, i bueno, possiblement en un futur puguem comptar amb totes aquestes entitats. Almenys heu fet aquesta xarxa, sí, entenc, sí, de contactes. Sí, hem fet moltíssims contactes amb gent que sabem que fan catifes. I Josep, per anar acabant, com animem a la gent perquè us vinguin a veure, què els diries? Home, és un dia que podran veure una petita mostra de lo que és la Dia de Corpus a tota Catalunya. Podran veure com treballen la gent de Sitges, la gent de la Garriga, la gent de Caldes, la gent de Ripollet, la gent de Mollet, o sigui, en una mostra podran veure com tota aquesta gent fan les seves catifes als seus pobles. I això, el Dia de Corpus, no es pot fer, a no ser que vagis molt ràpid voltant per tota Catalunya. És impossible. A més, amb el que et deia abans, és un dia que molta gent es dedica a fer solo una catifa. I llavors s'elabora, es fa a poc, amb molta paciència, o sigui, que s'han de veure catifes de lo millor que es pot veure en qualsevol corpus. Doncs esperem que sigui així. Josep, escolta, acabem aquí l'entrevista. T'agraeixo una vegada més que vinguis al programa Territori a explicar-nos aquestes activitats. I jo que em convidis. I esperem això, que us vagi molt bé el diumenge. Fins aviat. Moltes gràcies.